Jo soc auxiliar d'infermeria i estava a salut mental. I bueno, també, derivat de salut mental, també tractava bastanta gent que per problemes havien acabat al carrer o en institucions, i sempre m'havia interessat. Aquest col·lectiu, dintre de ser el que més a la vista està de tothom, perquè, per exemple, amb la salut mental, que és l'àmbit que més he tractat jo, encara hi ha bastant la idea que tenen que estar a centres perquè són perillosos, però la gent sense llar, com ja ho diu el seu nom, estan generalment al carrer, però tu els veus i molts cops, fins jo mateixa encara ara els veig i, bueno, no ho sé, és com que ja ens hem acostumat a ells. Llavors aquí sí que he après que sí, que és la gent, que és un col·lectiu que està molt deixat de banda per la societat. I hi ha bastant la idea de que s'ho han buscat ells. O sigui, pues él ha querido, que tampoc no sempre, sí que hi ha casos que, bueno, ho han buscat o no, però hi ha altres que no. Llavors això, sobretot aquesta idea i de que també, pues, que sé, la gent es pensa, ui, són llibres tal i qual, i no, que també tenen molta càrrega psicològica deguda a la situació que tenen. Per aquesta part sí que hi ha molt estigma, jo què sé, la gent que el veu al carrer i oi, és que està en la calle i és un borratxo. Vale, sí, molts veuen, però també tens que pensar que veuen perquè tenen una vida que no és una vida, perquè estàs pel carrer, que et poden passar mil coses, però hi ha encara l'estigma social, que són uns borratxos, que viuen al carrer, que no volen treballar, i no, saps? Són molts anys i és molt difícil recuperar una persona que fa, jo què sé, 30 anys, 20, que està vivint al carrer, que veu que hi ha gent al voltant seu tot el dia i que ningú li fa cas.